Les sinergies entre les administracions són fonamentals per assolir l'èxit de les accions. En el cas d'esta xarxa, des de València assumim la responsabilitat de caminar al costat d'altres municipis més xicotets per a, mitjançant la innovació, fer una aposta ferma per la transició energètica que ens permeta fer front als efectes del canvi climàtic. I per això vull agrair que després que València acollira el 33 Congrés Internacional de l'Economia Social i el Cooperativisme, la Conselleria d'Economia hagi fet la petició al Ministeri de Treball perquè la nostra ciutat siga en 2024 la capital espanyola de l'economia social. Una condició que ens ajudarà a posar en valor la tasca del moviment cooperativista valencià i la seva aportació a l'economia des d'un punt de vista productiu i ètic.